vitrines del València Club de Futbol en imposar-se el Llevant en l'únic partit de què costava este trofeu, el resultat final de 2-0. La fallera major de València, Remei Rodrigo, ha fet la treta d'honor. En la primera part ha finalitzat en empat a 0 gols i les imatges corresponen al segon temps. La primera acció, esta, la de Pepe Gálvez. Posteriorment, al minut 2 de partit, Eloi deixa per a Penner i este no encerta. Ahí està l'asturià deixant per al búlgar i este que no arriba a encertar en cama esquerra. I si ho fa ara és Tomàs, que deixa per a Pizzi, que acabava de deixar el terreny de joc i ha perdut ese valor. Per la seva part, apunta haver estat el Llevant de posar-se per davant en el marcador quan Nadal, en l'oposició de Matías Rubio i de José Luis González, i el valor que ha anat a parar al pal, amb fortuna per als valencianistes i desgràcia per als llevantinistes, quan de nou buscava porta el València. En esta falta a Petja s'encarregarà de traure l'Ubo i el valor que ha anat a allotjar-se al fons de la xarxa. Rodri no ha pogut fer res per evitar el gol i el llançament de Penev des de la distància. Una vegada més, el llançament del búlgar i l'alegria dels jugadors blancs. De nou és el València qui du l'atac. Penev deixa per a Tomàs i este no ha encertat. En acció els mateixos jugadors, Tomàs, el valor que arriba a Juan Antonio Pizzi i després de la magnífica assistència que havia tingut l'exjugador del Tenerife ha perdut el segon. Per la seva part, els jugadors llevantinistes tenien la pólvora banyada i no han tingut avui el seu dia de cara a porta. En aquesta acció ha sigut Álvaro Cervera, el guineà, el que ha disposat d'aquest llançament al travesser. Haver-ho pogut augmentar diferències el València i quan ho ha fet ha sigut en este gol de Pizzi, el primer que marca vestit de blanc. Està Álvaro Cervera fent la centrada, no arriba Velo i Pizzi des de darrere que aconseguia el 2-0 en les acaballes del partit, en concret, al minut 42 de la segona part. Una altra vegada més, l'alegria celebrant-ho en Camarasa. Final del partit, resultat de València 2, Llevant 0.